Benvinguts a un nou Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies del món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar. I avui parlarem de la iniciativa Swing Forella, que enguany arriba a la seva tercera edició i se celebra el pròxim 11 de maig. I per explicar-nos en què consisteix, com estan anant les inscripcions, què fa falta, com podem donar-li més difusió i, sobretot, ajudar, tenim avui amb nosaltres a la Joana Bono i el Cisco Morell, que són els fundadors d'aquesta iniciativa. Benvinguts. Hola, bona tarda. Qui ens vegi, qui ens escolti, Joana i Cisco, què és el Swing Forella i com sorgeix aquesta iniciativa? Swing Forella és una associació sense ànim de lucre per a donar visibilitat a la malaltia, a l'ELA, a l'esclerosi lateral amiotròfica. Neix arran de que en Dani Rosines neix de tot Catalunya, des del Port Bo fins a les cases d'Alcanar, per donar visibilitat i és per complir també la promesa al seu amic Jano Galán, que va morir d'ELA, de continuar recaptant diners per la investigació, la recerca i l'acompanyament de les famílies. Com que nosaltres, bueno, el Cisco van diagnosticar d'ELA, ens hi vam apuntar en aquest projecte. Aquí a Tarragona no teníem cap travessa de llarg recorregut i vam considerar que era una bona idea fer-ho i, bueno, i així ho vam fer. Estem parlant d'una travessa en aigües obertes que des d'on surt i fins a on arriba? Surt des del Port Calafat, de l'Ametlla de Mar, perquè, bueno, vam considerar per distància, vam anar calculant una miqueta i la primera distància que ens sortia era i clar, no teníem possibilitat i després vam tirar metres més avall i vam agafar la platja del Port de Calafat. Llavors fem fins a Cambrils, tot en els 23 quilòmetres. 23 quilòmetres nedant, poca broma, eh? Dèiem que, al principi d'aquest podcast que feu ja la tercera edició, o sigui que la cosa es consolida. Com va anar les prèvies, la primera i la segona edició? Quanta xifra, quants diners vau recaptar i amb quines xifres de participació vau comptar? Sí, va anar molt bé. La primera edició vam tindre la col·laboració de la Fundació Luzon, perquè començàvem i era una cosa, encara no teníem creada, donada d'alta l'associació i vam necessitar, doncs, un apoio. I el primer any hi van haver 25 equips sobre 160 nedadors, 150-160, i es van recaptar 32.000 euros. 32.000. El segon any ja van passar a 27 equips, una miqueta més de 160 nedadors, perquè sabeu que els equips són de 4 a 6, doncs llavors això varia una miqueta, i es van recaptar 37.000 euros. Les xifres són molt bones. Això són més o menys les dades que hi ha. El que passa que, clar, si anem a com estem avui en dia, ho estem rebentant tot. Aquesta és la següent pregunta que us anava a fer. Com estan en aquesta tercera edició al dia d'avui? Quants inscrits teniu i quina és la recaptació que porteu de moment? Enguany és descomunal. Enguany se n'anem pels 39 equips, més o menys sobre 230 nedadors, encara no està tancat, i recaptació no la podem dir perquè fins que no ho tanquem no ho direm. El que sí que podem dir és que hi ha un sol equip que quasi ha captat més que tota la recaudació de l'any passat. Un sol equip. Un sol equip. Home, doncs, realment són xifres sense saber encara la quantitat, que ja em sembla bé que no es desvelli fins al final, però amb la informació que acabeu de facilitar ara, sembla que la cosa, com bé dèieu, està anant molt i molt bé, eh? Per fer-vos una idea, jo crec que com a mínim es doblarà la recaptació de l'any passat, com a mínim. Home, doncs ja, de moment, enhorabona per aquest èxit. I encara queden dies i segur que tindreu més inscrits. I aquí és l'altra pregunta que us volíem fer. Si volem participar, com ho podem fer? Si no volem participar però volem fer un donatiu, com teniu muntat tot això? Bueno, s'entra a la pàgina web. Bueno, tenim una plataforma de Reus que es diu Rock Sports,
que aquí és d'ells que gestiona tota la gama d'inscripcions. Però, bueno, entrant, per exemple, a la Swim for Ella, al web de Swim for Ella, però clar, el problema està que molta gent entra a la web de la Swim for Ella i allà es poden fer les inscripcions. Llavors, a sota hi ha una que posa Wix, Swim for Ella, i allí pots entrar. Vale? Llavors, aquí dintre te deriva ja la pàgina de les inscripcions o per fer un donatiu. Perquè, clar, tu pots donar els donatius a l'equip. Encara que no conegues l'equip, tu li pots donar diners en qui vulgui. És com si hi hagués una fila zero, però ho fiques als equips. I si no, doncs, bueno, et poses en contacte amb Nantros i et pots fer una transferència al banc perfectament sense cap mena de problema. Aquesta tercera edició també ve amb novetats que, en aquest cas, surten de l'aigua i van cap a terra. Expliqueu-nos la novetat d'enguany. Bueno, dues, n'hi ha dues, eh? Ja estan confirmades, dues n'hi ha. El que passa que, clar, es trobava moltíssima gent que es deien, és que nosaltres, clar, no nedem, no? No tothom neda amb aigües obertes. Que vagis a la piscina, l'altra cosa és el mar, és molt diferent, no? I més en aquestes distàncies. No és clar, van poder fer l'any passat des de Reus, que van baixar caminant. Quan van arribar a Cambrils, se'ls va fer una rebuda que no se l'esperaven, perquè, clar, van comprar totes les samarretes de la Swim for Ella i anaven equipades. I llavors jo vaig parlar amb aquestes noies i li vaig dir, escolta, i si organitzem una cosa així? Van dir que sí i llavors van organitzar una caminata des de Reus a Cambrils, que són uns 15 quilòmetres que caminaran, se surt des del Santuari de Misericòrdia a les 9 del matí fins a Cambrils. Doncs aquí també se'ls farà la rebuda entre els que arribin. L'inscripció es fa exactament pel mateix lloc, a la plataforma Rock Sports. L'únic que en vez d'anar a nedar, vas a caminar, escrius. I ja, ara ja està engegada també, fan un rondo per la L, que són 60 quilòmetres en bicicleta per carretera. Molt bé. I aquí també l'inscripció es fa exactament igual. L'únic que aquí són grups de 50 persones. O sigui, quan arribem a 50, tancarem. Si hi ha més gent que s'inscriu, obrirem un altre grup, perquè s'han de fer grups de 50. I són les dues novetats que tenim de la gent que no neden, doncs, bueno, podrà anar o en bicicleta o a caminar. Joan, Xisco, entenc que per muntar això darrere, també perquè des del Col·legi de Metges ja han muntat un parell de curses, hi ha una logística important i no ha de ser fàcil poder coordinar tot el que teniu preparat? Bueno, difícil tampoc és. El que sí que fem és que l'estar jo ja jubilat i això, doncs ens dediquem quasi al 100% amb això, no? Hi ha feina, però és feina de ben fer i sí que és veritat és que quasi bé cada dia tenim alguna cosa que fer de la travessa, no? Perquè, clar, s'obren molts de fronts, no és només els nedadors, els que caminen, els de la bicicleta, són els voluntaris, que és una part molt important de la Swim, són els vaixells, que necessitem un per cada equip, més els d'apoio, la moto, la Zodiac, que pugui anar revisant la travessa i que si hi ha algun problema puguin portar ràpid a la persona amb qui sigui, doncs, cap a port i gestionar el que es tingui de gestionar, no? Hi ha una assegurança, però vull dir, tot el tema aquest el portem nosaltres. I, bueno, això és una cosa que entre, sobretot, perquè d'aquí de la zona, entre el Jordi Cervera i la Joana, són els que porten tot l'engranatge de la travessa, no? Sí que el dia mateix de la travessa ells estan a la mar i des de terra ho gestionem unes altres persones, però sobre les bases que ens han marcat ells. També és important mencionar-ho. Necessiteu un cop de mà, és a dir, en les edicions passades del Col·legi de Metges també vam fer la difusió sobre aquesta iniciativa del Swim for Ella i recordo que una de les coses que sí que eren necessàries eren patrons i embarcacions per poder fer aquesta travessa. Seguiu necessitant això? Com podem donar-vos un cop de mà? Bueno, això, doncs, a veure, els barcos és el més important. Nosaltres sempre diem, els nedadors se'ls ha de cuidar molt perquè no, sense nedadors no hi ha travessa. El voluntari també, però és que els patrons també, perquè necessitem els seus barcos per poder fer tota la travessa i cada equip pugui tenir disposant d'un barco per el que sigui, no? per acompanyar tota la travessa. I llavors, sí, clar, això és la feina potser la més gruixuda de la travessa, trobar les embarcacions necessàries per a cada equip, perquè, clar, hi ha gent que la veu diuen, a veure, pocs te diuen que no, però, bueno, però és una feina més feixuda de trobar, de fer, perquè costa més, clar. Ara, treure un barco a la mar de port costa uns diners i t'estan demanant que ho facis gratuïta. I és la sort que tenim
Forela que poden sortir tots, surten gratuïtament. Quantes embarcacions... Quantes embarcacions són o serien necessàries per una edició com aquesta tercera del Swim Forella? Per aquest any mateix, tal com ho tenim, s'anirem a unes 50 embarcacions. 50 a veure, seran 39-40 pels equips, però clar, allò és per tot l'acompanyament que hi ha, perquè a més aquest any estem gravant un documental de Swim Forella. Llavors, clar, hi ha unes pneumàtiques que portaran l'equip de rodatge. Clar, hi ha una sèrie de coses aquest any, potser es veu, es necessita més pel que hi ha aquest any muntat. Si sortim una mica del que és pròpiament la iniciativa de Swim Forella, Sisko, tu millor que ningú coneixes aquesta malaltia perquè, com bé dèieu, la pateixes. Com és el teu dia a dia amb aquesta malaltia? Bueno, el meu dia a dia va canviar d'un dia a l'altre, no? Però, bueno, al final, quan m'he sabut adaptar, vaig fent tot el que puc. Això, veurem, si anem a comparar, per exemple, amb malalts d'ELA, hi ha molts tipus, hi ha moltes maneres de declarar-se la malaltia. Llavors, depenent del respecte de la malaltia, ho pots agafar d'una manera o d'una altra, no? Els companys, per exemple, que els hi ataca la vulvar i que de seguida es queden sense parlar, després de seguida els hi passa els braços, clar, aquests companys, no, a part de que no es poden comunicar, no poden menjar ells sols, no poden fer les coses ells sols, jo tinc l'avantatge que de moment l'afectació la tinc 100% a les cames, als braços encara tinc força i puc parlar, no? Clar, la diferència és gran. Jo no puc parlar perquè estic fan com ells, però les mateixes sabates que ells, és molt diferent. Però, bueno, jo després d'un temps de no acceptació, per dir-ho d'alguna manera, quan el cap me va fer el clic, jo crec que he arribat a un punt que quasi bé soc molt més feliç que abans, perquè m'entrego el 100% a les coses que estic fent i no penso en res més, no? Jo penso en ara i aquest moment, no penso ni en el després. Està clar que si no penso en el després, en el demà tampoc hi penso. I, bueno, estic superbé. Molt important és l'entorn que tenim. Vull dir, jo tinc un molt bon entorn. Hi ha companys que aquesta malaltia la viuen sols. És una altra... És que és una altra... Una altra guerra, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo dintre dels malalts sóc una persona afortunada, aniré pels 4 anys i sí que a vegades ho penso, no?, que no és la manera de dir-ho, però només he regalat les cames, per dir-ho d'alguna manera, no? Yeah. Però veient tot el que em corre pel costat, m'haig de sentir bé i m'haig de sentir sobretot agraït. Deia Sisko que tenia sort d'estar envoltat de molta gent. Una de les persones que de ben segur està al teu costat és la Joana. Joana, com és per tu, no en aquest cas, patir la malaltia no de manera directa, sinó indirecta? Bueno, sí, perquè la malaltia directament no la pateixes, però bueno, jo sempre dic que quan ens van diagnosticar, no? Perquè aquí no diagnostiquen amb ells sols, sinó que ens van diagnosticar els dos. Però bueno, el dia a dia sí que et canvia, clar, que et canvia la vida radicalment, et canvia tot perquè deixes d'anar a treballar perquè ell necessita que estigui per ell les 24 hores. Tot i que no està enxufat amb un àcid del respirador, és igual, ell necessita, o sigui, per qualsevol anar al bany o el que sigui, em necessita. Llavors, te canvia molt en tots els aspectes. No vas a treballar, si vols segons què vols fer, doncs, bueno, has de dependre, a veure com el deixes, com no el deixes, amb qui es pot fer responsabilitat. Nosaltres a casa ara estem els dos sols. Abans hi havia els nens, però ara estem... Llavors, clar, és diferent. Tu muntes d'una altra manera. Però, bueno, tot i així, és que nosaltres vivim... Bueno, tenim... Doncs, és una més de casa, una més de la família. Vull dir, fem gairebé el mateix que fèiem, eh? Vull dir, no, mentida, potser molt més, perquè sortim molt més, no parem. És que a la casa al cap no ens cauran altres. És que no estem poc a casa. No parem. Sí, te canvia la vida, però és que tu mires d'una altra manera. És com quan tens un bebè
que l'enfoques així, doncs, bueno, nosaltres tenim la senyora Ela, que s'ha instal·lat a casa nostra, doncs, bueno, vivim amb ella. Tu mires d'una altra manera. És que, clar, no pots fer una altra cosa, eh? El que sí que és molt important per tindre una perspectiva de la vida és no quedar-te a casa. Vull dir, si et quedes a casa et quedes molt ofuscat i tot això no va bé. Tens que viure. Necessites que et toqui l'aire, que et toqui el sol, veure coses, tindre el cap distret i tot això et fa molt més fort. Ja. Sisko, en una entrevista que vas oferir a un mitjà de comunicació, deies que l'ELA és una malaltia que en aquest cas és una malaltia per a rics. Per què aquesta afirmació? Sí, perquè, a veure, l'ELA, el problema que hi ha és que com que no hi ha una cura, no es passa a l'hospital, no? Es passa a casa, no col·loca la sanitat al llit, i arriba un punt que quan t'han de fer la traqueostomia necessites cuidadors al dia perquè el que no pot ser és que el tubo s'embossi, s'amogui i puguis morir per asfíxia. No? Tres cuidadors al dia, 8 hores, tot això són molts de diners. Vull dir, clar, llavors ajudes ne tens molt poques, per això hi ha tot el tema engegat de la llei ELA, per veurem si es pot arreglar i... Clar, tot això és molt complicat i entrant en una altra banda, sortint una mica del tema dels rics, però que és el que es fa molt pesat, és el tema burocràtic, no? El tema burocràtic és molt lent, te demanen moltes coses, hi ha moltes traves i entenc que quan hi ha un diagnòstic d'aquest tipus, tot això s'hauria de facilitar molt més del que hi ha, perquè ens podrien dir que no hi ha diners per poder combatre tot el tema de la despesa que tenen les persones, però el que no es poden dir és que no poden arreglar una cosa que al final són uns tràmits que els poden alleugerir de moltes maneres. Ja. Aprofitant que tot just ho acabaves de comentar, què n'opineu de l'admissió a tràmit d'una nova proposició de llei per l'atenció integral, en aquest cas, de les persones afectades de l'esclerosi lateral amiotròfica, que tot just va ser una notícia molt important amb l'aparició d'un Zue, no? Potser una de les figures més referents de l'ELA. Quina opinió us mereix que això torni a activar-se una altra vegada? Jo, sincerament, com que ja no crec en els polítics, jo no crec que arribem a cap lloc. Jo crec que això ens s'atallaran i ens tornaran a deixar abandonats una altra vegada. Perquè no veus, és que des del bon principi no vas veure cap interès de que es presentessin allí, sapiguent-ho tots que aquell dia allí es presentaven uns malalts d'ELA a fer reclamar, que és just per nosaltres, eh? No és que anem a reclamar una cosa que no es pertoqui o que no sigui just. No, vas a reclamar una cosa que és justa i no es va presentar. Veus això i dius, aquest any de donar. Jo no hi crec. Jo, sincerament, no hi crec gaire. Jo estic totalment d'acord amb ella. Quan una proposta de llei ha entrat 50 vegades al Congrés i en el període d'esmenes no s'ha tirat endavant, vull dir, entre cometes, ha caducat, ja. És d'esperar, no? Veig molt complicat. Jo sempre dic que crec en les persones, però no crec en la multitud, no? I el tema polític és un tema que sempre diuen el que tu vols sentir, però tu el que vols és que actuïn, no vols sentir el que a tu t'agrada, vols que s'actuï tot. I jo crec que ens toregen, vull dir, tot això no... Ho trobo molt, molt lleig, a més l'última vegada que entra, que només hi hagin 5 diputats de tots els que hi ha al Congrés, que tot i que han acabat de rebot la cosa ha anat bé perquè se n'ha parlat molt més, no? Però anar bé o anar malament vol dir aprovar-la o no aprovar-la. I clar, tornem a estar en temps que torna a estar allí, a veure com va. I el que s'ha d'entendre molt bé és que han d'entendre que una malaltia va de persones, no va d'egos. O sigui, aquí s'ha de provar a partir de que tots els partits polítics han d'estar d'acord i tots l'han d'entrar, la llei. O sigui, no l'ha d'entrar un partit perquè no es pugui apuntar el tanto, perquè
si l'entrat aquell i tot, són coses que entenc que parlant de persones no hi hauríem d'arribar fins aquí, però gràcies funciona així, no? Aquí la mà de la medalla, però clar, si és de l'altre partit, nosaltres votem en contra o ho deixem passar. És un problema que porta al món polític i que ho porta a moltes coses. Hi ha coses que s'haurien d'alleugerir molt més perquè són coses que tracten de vida i més que res el tema de la llei es tracta de poder tindre una vida digna. Vull dir, el tema d'una mort digna amb l'eutanàsia ja es tindrà, cadascú podrà decidir dintre d'unes d'això com voldrà acabar, però, ostres, mentre el temps que estàs, que no ocupes un lloc a la sanitat pública, un llit, que no ets una despesa perquè no et poden donar res, perquè no hi ha cura i tot, hi hauria d'haver una contraprestació per ajudar les famílies. I torno a repetir, jo sóc una persona afortunada. Jo, dintre de tot, fins ara no em necessita l'ajuda de ningú. No sé, més endavant, no? També tinc les idees molt clares. Vull dir que jo faré fins on sé que he de fer, però no vull allargar la cosa. Però bueno, el món polític és el que hi ha. Vull dir, i tenim molta sort del Juan Carlos. Juan Carlos Unzué ha sigut una persona que li ha donat la volta. Aquí vam fer el Deixa't prendre el pèl i el lema que vam fer era molt, molt maco perquè era una L de quan ets novato del cotxe i el lema era donem la volta a la L, no? Doncs Juan Carlos li ha donat la volta perquè ens ha fet arribar a molts de llocs, és un altaveu molt gran. Sí, sí. I a més ha sigut una persona que ell sempre diu que ell, per sort, amb la feina que va tindre abans, la vida la té solucionada, sí. Però que ell se sent malament de que ell pugui examinar al final perquè s'ho pot permetre, però que els anys deixin anar perquè no s'ho poden permetre. Llavors, la seva lluita és incansable, que li està passant factura perquè vol arribar a tot arreu i a tot arreu no es pot arribar, però, clar, una persona que s'ha entregat a la causa, què li has de dir, no? Gràcies. En part, és la passada una cosa. Els polítics no se'n donen compte del més important dels malalts de la L. És que no tenim temps. Clar. Ells això no se n'adonen. Ja no és només que no tens diners o que costa molts de diners i moltes famílies no s'ho poden permetre mantenir aquesta malaltia perquè són uns 60.000 euros anuals. No tothom se pot gastar aquests diners, no tothom els té, però no se'n donen compte que realment el problema dels malalts de la L és el temps. Tenim unes dates més o menys que et donen de 3 a 5 anys, un pronòstic de vida. No tenim temps. No podem perdre temps amb papers, amb tonteries, que dius, vinga, xiquets, aneu passant i espavilar-se una miqueta. Ells haurien de tenir un malalt de la casa seva. Però una L d'aquestes heavy, total, d'aquestes que en dos dies passes malament. Ells tots no haurien de tenir una casa seva. Se n'endonarien vergonya i potser es posarien les piles. Sí, amb el tema burocràtic, nosaltres coneixem bueno, gent que desgraciadament ja no hi és, que li ha arribat la invalidesa un mes després de morir. Hi ha una senyora aquí que em diu l'endemà de morir. Escolta, només te'n posaré quan tot fàcil, això ho haurien d'haver... Te posaré més fàcil. Hi ha una noia, sí. I ho dic perquè ha sortit als diaris i ho puc dir, amb 30 anys, que li han negat 5 vegades la discapacitat. Amb una L. Això com se menja? Això no és normal. No és normal. Tenim una llei en aquest país que, bueno, que és una vergonya. Si ja no es presenten a treballar, què vols? Que tinguem d'espai. Ja. Siscu i Joan, anem acabant aquest podcast, però m'agradaria abans també preguntar-vos i evidentment donar-vos les gràcies per tenir-vos avui aquí. Falten més iniciatives com la que vau crear vosaltres, la del Swing for Ella, per visibilitzar encara més aquesta malaltia? A veure, iniciatives com la Swing for Ella o events que hi han, n'hi ha moltíssims i cada dia hi ha més. El que tornem a el que estàvem parlant abans, no? El que es necessita és l'apoyo de on realment ens han d'apoyar, perquè la gent de terra s'està movent una passada. Vull dir, tots els diners que s'ingressen i que es donen a les fundacions, es donen als instituts de recerca, tots venen de la gent de peu o d'empreses.
Vull dir, tot és per tema de solidaritat, no és per un tema de dir una ajuda d'on t'ha de vindre, no? Sí, que veurem com més associacions hi haguessin i tractessin això, igual de la L que de qualsevol enfermetat, doncs millor que millor, no? Però jo crec que no es pot demanar més a la gent de peu i a les empreses del que estan fent, perquè, per sort, totes les portes que truques, tothom empatitza molt amb tu, té moltes ganes d'ajudar-te i ja no és del sol fet del tema dels diners, no? Abans he parlat del tema dels voluntaris. El tema dels voluntaris a nosaltres a vegades ens fa caure les llàgrimes. Sí. Ja, nosaltres tenim més de 50 persones que col·laboren i perden... És que al final el que val diners és el temps. Sí, sí. Perden molt de temps per nosaltres. Sí, sí, moltes vegades és fonamental la figura del voluntari per poder dur endavant iniciatives com les vostres, completament d'acord. Joana Bono i Cisco Morell, moltíssimes gràcies per haver passat pel Compodcast i explicar aquesta iniciativa del Swim for Ela, que de ben segur serà un èxit. Recordem una mica dates i com anirà tot plegat abans de tancar aquest podcast, sisplau. Bueno, l'11 de maig, a 8:15 del matí, a la sortida de tots, a Port de Calafat, hi veureu la sortida, i després cap a Port de Cambrils a l'arribada, 11 de maig. Doncs moltíssimes gràcies. Si voleu més informació, ja ho hem dit durant aquest podcast, però que sapigueu que al web de www.swimforela.com, en aquest cas, trobareu més informació, també trobareu per poder fer la inscripció o també, si voleu, com no, podeu fer un donatiu. Moltíssimes gràcies i molts encerts el proper maig. Moltes gràcies. Jo només volia dir una cosa, que agraïs molt al Col·legi de Metges, que des del minut zero ha estat al nostre costat amb moltes iniciatives i donant-nos un suport que és molt d'agrair. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.